Hòstia. Noies, us en recordeu del castanyer? El que feia castanyes? No, el de la depuradora. Sí! Sí. Què passa? Que m'ha enviat un vídeo. Un TikTok? No, un vídeo per WhatsApp. Fent què? Surt ell estirat amb una manta a sobre i... se la treu i es fa una palla. Però què dius, tia? Però tu li has demanat que t'enviï això? No. O sigui, és que és denunciable, això. On viu aquest tio? Home, sabem on viu o no? Anem a trencar-li la Home, i cama. tant, tia. El botó de la supervivència! Noies, penseu que jo fa 2 mesos em vaig liar amb ell. Ja. Vale, potser ho va malentendre, no? I s'ha pensat que... Bueno, és que als tios passa que hi ha molts malentesos, perquè són una mica especialets. Bueno, jo fa 2 setmanes jo us ho vaig explicar, no? Què? Que em vaig liar amb un col·lega i, bueno, els dos anàvem al que anàvem perquè estàvem... Saps? Com... Tema. Sí, tema. Sí, exacte. Bueno, total, que li vaig fer una fel·lació i el tio es corre superràpid i es posa a dormir i em deixa 2 veles. Però es va córrer sense avisar? Sí. A la boca? Sí. Però tia, quin fàstic. Oh! Home, i tu Desagradable. què li vas dir, tu? I jo no li vaig dir que m'avisés, tampoc, vull dir... Ja, aquestes coses... Ja, aquestes coses millor parlar-les. Sí. Bueno, jo una vegada, no sé si us vaig explicar del refugi, que un tio del refugi que dormia al meu darrere me l'intentava ficar a la nit. Què? Jo estava dormint i sí, me l'intentava... El què? Pues la polla, que vols que sigui. Joana, Joana, què estàs dient? Tia, això és un intent de violació, eh? És fort, oi? No! No, aquest cop no vull pitjar el botó de la supervivència. Perquè ja està bé. Els tios foten el que volen, ens envien merdes, se'ns corren a la boca i nosaltres no fotem res? Agafem les katanes ara mateix i sortim al carrer! Bé, com a mínim no em va violar. Clar. Ja.